Hola, fades i follets! Hello, boys and girls. Nice to see you again. Today, it's a very special day for us because this is our last video before the holidays. Aquest és el nostre últim vídeo abans de les vacances. Yes, the summer holidays. And that's why we are ready to have a very, very relaxing day in the beach, wearing sunglasses and a hat. Sí, aquest, com que és el nostre últim vídeo abans de les vacances, ja ens hem preparat per gaudir d'un dia ben relaxant a la platja. Per això anem preparats per l'ocasió. I per fer un vídeo una mica especial com a comiat del curs, us hem preparat una sorpresa. Yes, a very, very funny book about the holidays. Us explicarem un conte molt xulo que parla de les vacances. És aquest d'aquí. Es diu Maisie Goes on Holidays. Vol dir la Maisie se'n va de vacances. Maisie is a very, very famous mouse as me. A very famous mouse in England. Yes, Mouse, you're right. La Maisie, que és aquesta ratolina d'aquí que veieu, és una ratolina molt i molt famosa d'England, que és el país d'on ve en Mouse, d'Anglaterra. I molts de nens de tot el país d'Anglaterra llegeixen contes de la Maisie, que és aquesta ratolineta, és molt i molt famosa, i les seves històries són molt xules. Doncs bé, si esteu a punt, en Mouse i jo us explicarem aquesta història, que es diu La Maisie se'n va de vacances. Maisie goes on holidays. Pay attention! Here we have the book Maisie Goes on Holidays by Lucy Cousins. Aquest és un llibre de Lucy Cousins. La Maisie se'n va de vacances. Aquí tenim a la Maisie i el seu amic Cyril. A veure quines aventures ens esperen en aquest llibre. Mouse, què et sembla si tu el llegeixes en anglès i jo en català? Okay, I agree. The holidays have come at last. Oh, how exciting. Maisie's packing her blue bag to go to the seaside. Sun hat, camera, books. What else will she need? Les vacances per fi han arribat. Oh, que emocionant! La Maisie està preparant la seva maleta blava. Hi ha posat la càmera, hi ha posat el barret i fins i tot uns quants llibres. Què més necessitarà? Maisie's taking the train and Cyril is coming too. There he is, buying the tickets. The station is so busy today. La Maisie agafarà el tren i en Cyril també. Està comprant els tiquets. Avui l'estació està molt i molt ocupada, plena de gent. Woof, woof. The train pulls away from the platform. El tren s'allunya de l'andana. Maisie does some coloring. Cyril chooses some snacks. Everyone looks for their tickets when the conductor comes. La Maisie està pintant i en Cyril tria alguna cosa per picar. Tothom busca el seu bitllet quan el revisor arriba. Look, nearly there. Can you see the sea? Mireu aquí a prop, que podeu veure el mar. At the hotel, Maisie and Panda bounce on the bed. Then it's time to unpack and go to... A l'hotel, la Maisie i en Panda salten al llit. És hora de desfer la maleta i temps d'anar... To the beach! Cap a la platja!
Splash! Missy loves to go riding. Splish! Cyril likes to paddle. A la Maisie li encanta llançar-s'hi de cap i a en Cyril li encanta xipollejar. I think they are having a lot of fun. Sí, jo també penso que s'ho estan passant molt bé. There's so much to do on the beach. Collect shells, build castles, run about and play for hours and hours. Hi ha moltes coses per fer a la platja. Pots agafar petxines, construir castells i córrer durant hores i hores. At the beach cafe, Maisie has an ice cream and Cyril has a fruit juice special. A la cafeteria de la platja, la Maisie es pren un gelat i en Cyril s'està prenent un suc especialitat de la casa. Then they write postcards. Cyril writes to Charlie. Maisie writes to her friend Dottie. Our first day at the seaside was lovely, she tells her. Llavors escriuen postals. En Cyril li escriuen al seu amic Charlie i la Maisie li escriu a la seva amiga Dottie. Els expliquen que el seu primer dia a la platja ha estat meravellós. And it's lovely staying in the hotel. Sleep well, Maisie. Sleep well, Cyril. I també és meravellós estar a l'hotel. Que dormis bé, Maisie, i que dormis bé, Cyril. Have a happy holiday. Que tingueu unes bones vacances. I ja hem acabat aquesta història tan xula sobre la Maisie i les seves vacances. We hope you have enjoyed this story as me. Sí, esperem que us hagi agradat tant com a en Maus, perquè aquesta és una de les seves històries preferides. I will read this book lots of times this summer. Te'l llegiràs moltes vegades aquest estiu, Maus? Yes, lots of times. Esperem que us hagi agradat molt aquesta història i sobretot desitgem que tingueu un meravellós estiu i que després d'un curs tan diferent com aquest, ben aviat ens tornem a trobar a l'escola tots plegats per gaudir junts i aprendre molt i molt d'anglès. Us enviem un petó molt i molt gran. Big kisses for you and enjoy your summer holidays with your family and friends. Que gaudiu molt amb la família i els amics aquest estiu. And thank you for being learning English with us all of these weeks with our videos. Gràcies a tots els que ens heu seguit setmana a setmana amb els nostres vídeos, aprenent anglès i divertint-nos junts. Molts petonets de l'Ari i en Maus, us estimem i us veiem aviat. Mua! Mwah! Kisses!